Benvingudes i benvinguts ja en aquesta nova edició de Rondalles al Mossèn, enguany que són especialment importants perquè celebrem el 50enari de l'institut. Per això han triat a dins enguany una professora de matemàtiques, que és Maria José Robles, que a més és actriu i que ens contarà una rondalla divertidíssima de Mossèn Alcover que se diu Un festejador. Que voleu festejar, senyores i senyors, i deia, preneu llum de la pastora, i aquest festejador és de primera. Maria José, tot per tu. Moltes gràcies. Això era una mare que tenia un fill bajoca de tot que havia nom Pere. Ja havia doblegat els 30 i no havia estat capaç mai d'acostar-se cap al loca. Un dia, sa mare li arriba a dir: hauries de veure, alhorament, si vas a festejar qualque poc. Jo no sé com ho he de fer. Que d'obrir sa mare ja no va poder més. I li diu: mira, a festejar has d'anar, surti d'allà on surti. Jo no vol que vagi. Bon recontri, a Cana Mariaina dels Fils. La Mariaina dels Fils era filla d'una que un temps enrere havia estat veïnada. Què li he de dir? Fotre que li has de dir. Per començar, com és que li dis? Com va? Que li pegam a seure? En Pere se n'hi va un diumenge al capvespre i la trobà en el portal amb sa mare, que se n'anaven cap a missa. S'acosta i li diu: home, que li pegam a seure. I que no ho veus tu si estem assegudes o estan dretes? I la Mariaina li girà l'esquena, roda clau i partiren cap al col·legi. En Pere va quedar allà, enmig del carrer, com el gat d'en Pere Canyes, fins que va decidir no tenir que ser. Arriba a casa seva, com has anat? Malament, va dir ell, i li contes pas. I doncs, havies de dir, tornaria, festejam, festejam. Ja us diré, no us diré. Cada un parell de dies, en Pere torna a Cana Mariaina. Justament va trobar que la Mariaina tenia son pare mort. Va entrar i va trobar la casa plena de gent, que ploraven i amb una cara ben trista. Al final, la Mariaina asseguda a una cadira, amb uns ulls vermells com a domàtica de tanta plorar. S'hi acostava i veig anar-li: festejam, festejam. Amb aquesta en sa cor de mort present, aquí, en sa tristor i sa pena que hi ha en aquesta casa. I tu vens a cercar festejaments. Trai-lo a fora, trai-lo a fora. I ho van fer, ho van treure en caixes destemplades. Torna a casa seva. Com has anat? Oh, molt malament. I li contes pas. És que havia de dir, al cel ho vegem. Jo ja ho sabré, un altre pic. Cada una besada hi torna. I justament els troba que feien matances i que començaven a deixuar els postres. Ave Maria Puríssima,
vingué des del portal. Concebuda sa màcula, contestaren tots. Pere comença a mirar el port i a mullar més. El cel ho vegem. El cel no el veure tu es port, tros davant. Va dir sa mare, tota enfadada. Si no et dus més de fresques, ja te'n pot tornar per aquí on ets vengut. I en Pere no li va quedar més remei que fer-ho així. Com has anat? I com havia d'anar? Malament. I li contàs pas. I doncs, havies de dir molts i grossos. Ja ho sé, un altre pic. Cada una més ara, ell, justament, va trobar que na Mariaina li curaven un bony que havia sortit per escot. Maria puríssima! I entrà. Concebuda sa màcula. Se miren a Mariaina i li amunyaven. Molts i grossos. Un tot sol quasi m'ha morta i tu demanaràs que me'n surtin molts i grossos. Animal més que animal. Ves-te'n, a banda més rons. I en Pere se'n va d'anar com un catopàs en sa cònit de ses cames. I va que seva. Com has anat? Malament. I li contàs pas. I doncs, el que havies d'haver dit era brull per de fora, que s'aquí i no reverdesqui. I doncs ja ho sabia, però un altre pic. Cada una més ara hi torna. Justament va trobar na Mariaina que sembrava un roser. Des del portal la Fina s'hi acosta i li digué que sóc aquí, no reverdesqui. Que ja tornant tenir aquí a Salicorn, a dir dolls, bajanades i a fer nosa. Arruix, passa fora, cap a l'up. I en Pere se'n va haver d'anar. Quan arriba a casa, sa mare l'esperava. Com has anat? I com hi he d'anar? Malament. I li contàs coses. En sentir-ho, sa mare se despedia pressa. I doncs, què havies de dir? Era brull per de fora i rel per de dins. Ja ho sé, un altre dia. Cada una més ara, ell torna. Justament troba na Mariaina que li curava, que li s'havia ficat una espina de granyoner ben endins el peu i que li feia una malada que no era sofridora. Se mira sa feta, de genot, brull per de fora i reu per de dins. Quan el sentiren, s'hi afuaren tots, li van dir les mil llàstimes. Acompanyaren a casa seva amb dues barques de bou, que cada cimada li feien fer volta redona. Cop blau, repinyats, morat ho deixaren. La topada va haver de jeure més de 8 dies. I li es passaren les ganes de festejar, perquè en una casa de l'Ota volta! Ja ho dic aquí. Gat escaldat de l'aigua freda.